superiors notem uns valors menys baixos. Els núvols més importants cap a Galícia, l'àrea de Portugal i a Catalunya, núvols baixos a la costa sud, alguns cap a l'interior, nuvolositat molt variable i, de fet, ara mateix i durant la nit, doncs es produeixen o s'han produït alguns ruixats febles al Pirineu més occidental. Poca cosa, tot plegat. Avui es preveu un dia variable, potser més estones de sol cap a la costa, tot i que aquest matí hi pot haver bancs de núvols baixos cap al sud. A la tarda, situació semblant. Segurament els intervals de núvols guanyarien una mica més de protagonisme. Algun ruixat de tarda a l'interior del País Valencià, especialment zona nord-oest. I tenim alguna novetat respecte al pronòstic del cap de setmana. Serà última hora de dissabte quan arribaran els ruixats a Catalunya, estenent-se a tot el país. La nit de dissabte, diumenge, i diumenge, temps insegur, sol, nuvolades, alguns ruixats dispersos. Les temperatures amb poques novetats, fins i tot pujant als inicis de la pròxima setmana. Bon dia.